Hola, molt bona vesprada. Encetem la setmana i continuem parlant així en el test de magazine de Telesafor de la Setmana Santa, perquè tot ha començat ja oficialment el passat divendres quan isqueren les primeres processons estipulades en aquesta guia de processons, la guia de butxaca. Ahir va ser el diumenge de Rams. I precisament parlant del diumenge de Rams, la germandat que anem a conèixer avui està molt relacionada directament amb aquest dia, el dia d'ahir. Anem a conèixer a una germandat en aquest últim programa dedicat especialment a la Setmana Santa, però també volem tancar-lo fent una entrevista amb el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Ciro Palmer, i la presidenta de la Junta Major de Germandats de Gandia, Maria José Martí. Però anem per pas i és el moment de conèixer a l'última de les 18 germandats que ens queda per conèixer. Estem parlant de la germandat del Santo Sepulcro. Aquells que sàpiguen de què va la Setmana Santa de Gandia sabran ja directament per què és la relació directa amb el dia d'ahir, de diumenge de Rams. Es presenta a les persones que ens acompanyen per a parlar del Sant Sepulcre. El germà major, Ernest Messalles. Ernest, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ens tornem a veure en aquest espai del magazín, avui ja per a parlar en aquesta Setmana Santa de Gandia, que hi ha ganes, no?, de que arribarà, suposo. Sí, sí, moltes ganes, moltes ganes. Nosaltres vam començar ahir, el dia de la nostra germandat, i amb moltíssimes ganes de que arribi dimecres sant, divendres sant, i bueno, tot a punt. I a disfrutar-ho. Ara en parlarem al detall, i també s'acompanya com a cambrera del Sant Sepulcre, Carla Canet. Carla, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, com a cambrera, també ganes de que arribi pues, el moment de disfrutar d'esta festa de la passió, vida, mort i resurrecció de Crist. Sí, ja vam començar ahir, com ha dit Ernest, en el nostre dinar i en la professió que fem de bon matí, i sobretot ganes de veure el sepulcre al carrer. Ja has començat tot. Estem parlant de la germandat del Sant Sepulcre, que està escrita a l'església del Diatè. I ja ho vas parlar en altra germandat, que també té la seva imatge ahir. Estem parlant d'un espai molt particular, que té molta devoció al Diatè. Suposo que estar ahir la imatge és un tant especial, no? Perquè és un espai volgut. Sí, sí, característic, sí. Emblemàtic, clau en la Setmana Santa de Gandia. I clau, no ara, sinó durant tota la història, ha sigut clau tant per a la recuperació de les primeres processons com ara, que és un centre neuràlgic de la Setmana Santa Gandiense, sí, sí. Cambrera, no és el primer any, no?, com a cambrera. No, este serà el tercer. Tercer any, i per tu continuaràs com a cambrera? Un any més i ja veurem. No, a veure què passa. Sí. En lo de cambrera, ¿hi ha algun referent familiar en ta casa? No, referent com a cambrera no. Mon pare és de la germandat, mi abuelo també ho era, va ser refundador i ja està. Però jo, mon pare és d'eixir el divendres sant i prou, perquè com a cambrera no hi ha tradició en la meva família. Bueno, sabem per la xerreta que vam tindre l'altre programa, a motiu d'ese aprofitar ese assaig per a recaptar, també era un assaig solidari, per dir-ho d'alguna manera, de la germandat. És una germandat molt activa, no?, que aprofiti qualsevol moment. Sí, sí, és una germandat superactiva, vull dir, massa activa de vegades, inclús. No, no, nosaltres estem molt contents. Ahir, per exemple, el diumenge de Rams, que era el dia, ja t'he dit, el dia de la germandat, érem un centenar de persones en el dinar del diumenge de Rams. Un centenar de persones són moltíssimes. I bueno, un dels problemes que tenim, precisament, com estàvem comentant abans, és eixe, que som una germandat molt activa, que fem qualsevol acte, com han sigut el concert que va ser el dijous de Dolor, anem a dir, val? El dia sí. Del divendres de Dolor, i el que tindrem demà dimarts a les 11 de la nit en la nostra església del Beato, que és música sacra a capella. Recomano a tots els que... A quina hora està previst? És a les 11 de la nit. Volem fer-ho a les 11 per evitar tropeçar amb altres germandats i que la gent tinga temps per a tot, per assistir a veure les processons i després qui vulgui parar un poquet el temps i escoltar música sacra a capella en un lloc com l'església del Beato. Sí. Que és que ahir sí que és molt important l'entorn, però sobretot parar un poquet i desestressar-se cara al que ens ve damunt. I per a aquella gent que no sàpiga, comentem per què parlem aquesta relació estreta, perquè és el dia vostre, el dia del diumenge de Rams, el dia d'ahir. Té una processó particular, no? Sí, nosaltres tenim una processó particular, la germandat, que és, crec que és la més antiga de Gandia, però en això no vull mai medir-me en altres de les que passa. Diu, per si de cas, una de les més antigues. Una de les més antigues de Gandia, si no la més, no es va interrompre mai, i és molt pròpia nostra. Nosaltres a les 8 i mitja del matí, ni més ni menys, tenim una processó simbòlica pel casc antic
de la ciutat de Gandia, i la veritat és que està de gom a gom l'església, les dues naves plenes, inclús traient caires, perquè n'hi ha molta devoció i tira molt. És el dia gran de la germandat, després anem tots de dinar de germanor, o sigui que molt, molt, molt content. Jo sé que ara, com a germana, com a cambrera, este moment que estem parlant és tal vegada el que més t'estimes, més ganes tens de que arribi, o dins de tota la programació hi ha algun altre moment, o són diversos? El moment especial sempre serà divendres sant per a nosaltres, que és el llac i el sepulcre de casa, del Beato. El diumenge ahir va ser especial com a cambrera, perquè és el dia que rebem els nous germans i posem la insígnia. I els que fan 50 anys a la germandat també. Però com a dia especial, divendres sant, voler eixir el sepulcre de casa, això és el més gran que n'hi ha. Clar, perquè és l'únic moment, no? El divendres sant, la processó del Sant Soterrament, quan ix? És l'únic moment que ix el... Sí, sí, nosaltres ho tenim clar i aquesta directiva encara ho té més clar. El sepulcre ix divendres sant i qui vol veure el sepulcre processionant té que vindre divendres sant. Nosaltres tenim ixa màxima i anem a respetar-la i anem a complir-la. I espere que es complixi quan nosaltres no estem. És un motiu de respecte. Sí. El sepulcre és el nostre senyor en l'ataúd, en el taüt, i ix el divendres sant. No és una festa, no pot eixir per qualsevol professor del 3 al 4. Clar. És la manera de pensar que té esta junta directiva. Però molt joves que molt vegues, eh? A lo millor no ho sabràs, però un any es va suspendre el professor per pluja el divendres sant i el sepulcre va eixir perquè ix el divendres. Ah, sí, això estava comentant el meu company Paco, que és membre de la Setmana Santa de Gandia, m'ho va comentar, ese cas particular. Sí, va ser curiós, i bueno, un any algunes previsions marquen un poquet d'aigua. Jo, un avís de navegants, no? El sepulcre no suspendrà la processó a la Sala Fra i el sepulcre fins a les 12 de la nit és divendres sant, i si no podem eixir a l'hora prevista, doncs ens quedarem tots dins de l'església. No sé si farem algun tipus d'oració i esperarem a que amaine, i si Déu vol i amaina, encara que siga a les 12 menys 10 i soles, eixirem. Soles és una manera de parlar, perquè l'any que va passar això que va dir Carla, se m'ho va banyar les capes a tots i moltíssima gent de Gandia. I altres germandats va vindre vestida en el seu traje, i un altre any que també es va suspendre però no van poder eixir perquè la directiva va decidir a Xina, no sabem nosaltres, i venia gent d'altres germandats vestida i dia, però no eixim, perquè venia a acompanyar al sepulcre, encara que no anara a la seva imatge, venia a acompanyar-nos a nosaltres. I ahir es ploga o neve. En definitiva, és un divendres sant, és el dia... Nosaltres entenem, ja sé que tot el món no ho entén, i en Gandia menys tampoc, però el divendres sant nosaltres entenem que és el Sant Soterrament. Entonces pensem que és el dia del sepulcre i nosaltres ho agarrem molt seriós. Ahir serà el pas del Sant Sepulcre, ese divendres sant, però teniu un altre pas, que és el dimecres, no? Dimecres sant. Sí, sí, la Mare de Déu... Perquè és la Virgen de l'Esperança. Sí, la Mare de Déu de l'Esperança en la Resurrecció. Sí, és... No té res que veure. Mira, el sepulcre és la mesura de totes les coses. El sepulcre és per dir-ho d'alguna manera, és quan tu dius, bueno, quan fiques la mà damunt la baralla, no? És el que... La mesura de totes les coses. La Verge de l'Esperança és una verge molt pròxima, de xiquets, alegre, que creu en la Resurrecció i, bueno, en la germandat, Carla te podrà explicar millor, però està la dicotomia de la Verge i el Cristo, no? No té res que veure, una cosa molt seriosa, molt majestuosa i molt, molt imponent. Te recomano que t'arrimes a veure-lo. I la Verge de l'Esperança és una altra cosa. És una cosa... No vaig dir que és més divertida, però és molt més alegre. No té res que veure. Aquesta processó és el dimecres sant a les 10, i des de les 10 de la nit, des de l'església de Sant Roc, la del Beatet, i finalitza en el mateix lloc. No? Sí, nosaltres sempre eixim de casa i tornem a casa acompanyats. Quan el divendres ens acaba la professió general a l'Ajuntament, nosaltres acompanyem el sepulcre a casa, sempre tornem. Una cosa, parlem de la Setmana Santa i a mi m'agrada plantejar-ho, treure el tema a totes les germandats. Enguany estem allà a l'espera d'aquesta declaració tan important que suposarà que ho donem per fet de la declaració de la Setmana Santa de Gandia com a festa d'interès turístic nacional. És a dir, hi ha motius, és el que diem, i la vostra germandat, el Sant Sepulcre, té part de culpa d'aquest expedient que esperem que siga favorable de posar la Setmana Santa de Gandia en l'àmbit estatal en el més alt. Hi ha motius per a que siga declarada. Sí, la Setmana Santa de Gandia, jo en la nostra revista, en la nostra publicació, jo anime a la gent a que la descobrisquen i a que la visquen. La Setmana Santa de Gandia té actes xulíssims, supercaracterístics, supervinculats al barri. Per exemple, ara mateix me ve al cap la baixada del Cristo de les Angoixes, molt bonica.
I de la Bona Mort. De la Bona Mort. Per exemple, el Llacente. El Llacente té una producció el diumenge a Rams per la nit, el trasllat, que és espectacular. Si no ho anem a veure, en música, en directe, pel carrer, o sigui, la Setmana sí. Santa... El Sepulcre no sé si ha col·laborat molt o poc. Vull dir, nosaltres creiem que sí, però bueno... No, sí, no, evidentment, sí, totes i cadascuna de les 18 germandats participeu. Estem ja a la recta final, en 6 de temps, però n'hi han tres cosetes que vull comentar. Perquè si vos dic, el senyor Moreno... Home, a mi personalment, i a Carla també, pues, és una persona molt volguda. En el mes de juny, juliol, celebràvem... Sí, a mitjan de l'estiu, a final de juliol. Celebràvem el centenari, aniversari, no? I... Seu aniversari. Lamentablement va faltar fa molt poquet, en el mes de gener. I bueno, la germandat ha fet unes balconeres també en el seu homenatge, però clar que sí, el senyor Moreno, dins del Sepulcre, era sense cap dubte el seu cofrade més important, més emblemàtic i més buigut. Va ser cofundador de la germandat? Sí, ell? El fundador de la germandat, directiu, més de 30 anys de secretari de la germandat. O sigui, sí. I a més d'això, però ja no això, era superpròxim, sempre superaccessible, supersimpàtic, feia les coses... Jo el conec sempre de les farolades allí, muntant farols, de sempre, i quan ja estava més major que no podia, anava... No dia res, mirava, i si algú no li agradava, feia... Però volia veure que estiguera tot correcte. El que m'anava, feia... Sí, este... Però, a més, és que era... Vamos, jo me l'hauríem dut a casa. Una altra cosa... Però mos queda el net. Els nets, mos queden els nets. Els nets. La germandat. L'herència, sí, sí. No? Sí, que són amics nostres. I molt viva des de la germandat. Sí. I estar en directiva, també. Afortunadament. Per últim, l'any que ve hi ha un moment especial que té a veure l'agrupació musical en un agermanament. Sí, sí, bueno, això és una cosa que nosaltres portem treballant tot un any perquè ens agermanem en... Mira, per lo que dius de la Setmana Santa, de la importància de la Setmana Santa en Gandia. La nostra agrupació musical, l'agrupació musical Sant Sepulcre, Raval Gandia, hem aconseguit agermanar-nos en una de les bandes top de Sevilla, en una agrupació musical top de Sevilla, que és l'agrupació musical de Los Gitanos. Clar, si parlem que en Sevilla és una top, podríem dir que és el top 5 de Sevilla, evidentment estem parlant d'una de les més importants d'Espanya i va fer un acte que serà a gener de l'any que ve, en el que pues, gaudirem pels carrers de Gandia d'una de les bandes més importants de la Setmana Santa en el panorama nacional. I s'agermanaran amb nosaltres, vol dir que col·laborarem, tocarem marxes juntes... vull dir de... Això no ha fet més que començar, en aquest sentit. Sí. Sí, a més estem molt contents, perquè ens ha costat un muntó, és una agrupació musical que no és com altres agrupacions musicals, que si tens diners, estàs germanes amb ells i tal. Estos són un poquet més rarets en aquest sentit, o especials, d'aquesta manera. O selectius. O selectius, sí. No sé. Però a nosaltres ens interessava això, no? Ens interessava que pensaren igual que nosaltres, que toquen marxes pròpies, que ho viuen, estan molt vinculats a la germandat, igual que l'agrupació. O sigui, ens ha costat molt i estem molt contents. Perfecte. Carla i Ernest, hem de posar el punt i final. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Amb vosaltres posem el punt i final, repàs de totes les 18 germandats que he volgut dedicar a aquest espai especial a tots vosaltres perquè sou els culpables per haver de que la Setmana Santa de Gandia siga reconeguda i estiguem ahir de camí per a aquesta festa d'interès turístic nacional. Moltes gràcies per acompanyar-nos i a disfrutar de la passió de la Setmana Santa de Gandia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. A passar-ho bé. Nosaltres posem el punt i seguit en el test de magazine Altres Esports perquè avui per a tancar estos programes dedicats de manera especial a la Setmana Santa de Gandia ens esperen ara el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, l'Ajuntament Ciro Palmer i la presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, María José Martí. Estem ja en esta segona part del test de magazine Ateliers Afor i este és l'últim magazine dedicat especialment a la Setmana Santa de Gandia. A partir d'ara poden eixir i disfrutar i viure amb molta passió i devoció les processos de la Setmana Santa de Gandia. I recorden que en aquesta guia
tenen totes i cadascuna de les processons. Poden anar a replegar-ho en qualsevol edifici públic de la ciutat de Gandia. Volem posar el punt final a aquest cicle d'especial Setmana Santa en el magasin de Teresafor i fer-ho amb el màxim representant polític de la ciutat de Gandia en parlar de Setmana Santa i amb la màxima autoritat des de la Junta Major. Anem per parts. Com a regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, Ciro Palmer. Ciro, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Gràcies per acompanyar-nos, per posar este punt i final. I Ciro ha vingut molt ben acompanyat per la presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Maria José Martí. Maria José, bona vesprada. Molt bona vespre. Bueno, l'última vegada que vam parlar va ser en l'acte de presentació en el Palau Ducal d'aquest meravellós passió dedicat a costums i tradicions, la presentació del cartell. Bueno, així en la passió, en la portada, una fotografia obra de Carla Fuster, el cartell, obra de Josep Basset, i aquesta guia de processons tan pràctica. Allí ja vam parlar de les particularitats de la Setmana Santa i ganes de que arribi, en aquest cas, Maria José, com a presidenta de la Junta Major, perquè avui ja comencen les processons. Avui ja es comencen a eixir al carrer la imatgineria que tenim, fent més bé tot via crucis en sentit d'oració per a aquests dies. I això ja no para fins al dia 21, perquè també per el cap de setmana que té per davant hi ha moltes processons. Ciro, s'ha treballat molt des de l'Ajuntament, vostè com a regidor delegat de la Setmana Santa, ha treballat molt per a que la Setmana Santa no és que mantinga, sinó que cresga pel que fa a qualitat, participació i com a producte que atrau milers i milers de persones, no?, a la ciutat de Gandia. Sí, efectivament, estem prou satisfets des de l'Ajuntament perquè han treballat amb molt aquests últims 4 anys, sobretot, però també tinc que dir-ho que ha sigut molt fàcil treballar perquè totes les germandats han col·laborat i estan perfectament coordinades per la Junta Major i l'Ajuntament, com no pot ser d'una altra forma, es posa a disposició de la Junta Major per a col·laborar i ajudar en tot el que ens ocupa i tot el que podem fer. Tenim en compte que és un tema molt interessant a nivell de ciutat. És un dels col·lectius més importants i que dura més d'una setmana, dura 9-10 dies i és un plaer treballar en col·laboració amb la Junta Major i totes les germandats. L'Ajuntament està satisfet, han tingut la diocesana i han treballat molt intensament aquests 4 anys. Jo no m'imaginava que la tasca de feina que feia la Junta Major fora tan elevada, però la veritat és que estic satisfet. Maria José somriu quan es parla de faena, de treball, el que suposa, perquè eres molt conscient, Maria José, com a presidenta de la Junta Major. Crec que sempre t'ho pregunto, quants anys com a presidenta són? Bueno, pues ja porto, este serà el 7è any com a presidenta de la Junta Major. Queda un any més com a presidenta. I ja acaba, no? Sí, perquè els estatuts marquen que són 4 anys, renovació de 4 anys més, els 8 anys ja n'hi ha que canviar a un president nou. I dos legislatures, que dirien els polítics. Efectivament, així és. Satisfeta, el balanç és positiu, encara queda per viure este any i l'any pròxim, però satisfeta, no? Per la meva part, molt satisfeta, i com bé ha dit Ciro, que tu dius que em somria, és que, claro, és que és molt diferent el tu anar a veure una professó, però darrere d'aquesta professó n'hi ha molta infraestructura que s'ha hagut de solucionar per evitar problemes tant de seguretat ciutadana com d'altres coses. És a dir, n'hi ha molta tasca darrere. Però, clar, feta a gust. Sí, per supost, nosaltres estem ahí perquè ens agrada i lluitem per la Setmana Santa, perquè cada dia sigui més esplendorosa. Clar, jo, durant totes les xerradetes que hem tingut amb totes les germandats que han passat per ací, en aquest temps especial de Setmana Santa en el magasin, totes ha tret un poc aquesta menció d'aquesta declaració que està pendent d'encara, no és oficial, de la Setmana Santa com a festa d'interès turístic nacional, però pot ser que Maria José arribi a viure com a presidenta de la Junta Major de Germandats aquesta declaració ja oficial? Jo espero que sí, perquè ho han treballat molt des de l'Ajuntament, en col·laboració amb la Junta Major i amb totes les germandats, però sobretot la Junta Major com a coordinadora de totes les dues germandats, ho han treballat molt intensament, aproximadament un parell d'anys. És un tema que sempre es volia fer,
però que sempre es desestimava per la gran feina que suposava. Però, si em permetís, més que em fos un poc la medalla... va decidir que volia fer-ho. Ho ha agarrat el bou per les banyes i ho han tirat endavant en molta col·laboració, de la Junta Major i de l'Ajuntament, que no ha escatimat cap d'esforç, i està ja presentat i tot crec que va prou bé, i a veure si tenim sort i ho tenim bones notícies en breu. Parlem de molta feina, Maria José, però ara arriba, suposa que el moment de disfrutar, no? en aquest inici ja oficial de la programació de processons, suposa que hi ha el treball dur que darrere i s'arriba a disfrutar d'aquesta emoció, d'aquesta passió, d'aquesta devoció? Home, sí, indiscutiblement la emoció i la passió per veure totes les processons i participar en elles és quan arriba ja el moment este, en el que sempre queden flecos, no? Perquè tens que estar coordinant que no n'hi hagi problemes d'interrupció d'una germandat fins en una altra, però bueno, ja són temes molt menors, vamos... Menos costosos. Detalles, minúcia, con todo el trabajo duro que hay detrás. Efectivamente. Yo pensé que sí, porque a partir de hoy pues ya has comenzado a disfrutar de toda la Semana Santa, que la verdad es muy bonita. Y hay que vivirla toda, ¿eh? Estem ya, es queda ya no res para tancar esta charradeta. Parlem. Han estat 3 anys, per ara, ese treball conjunt de Junta Major, d'aquest treball fet des de l'Ajuntament, en concret per Ciro Palmer, han estat 3 anys de recopilació de documents, d'informació, que avalen que la Setmana Santa té raons suficients per a ser festa d'interès turístic nacional, perquè té imagineria, té fins i tot gastronomia, està a la vessant turística, les processons, cultura, art... Hi ha molts arguments. Sí, efectivament. El que passa és que n'hi havia que ordenar-los, recopilar-los, treballar-los i sobretot posar-los en valor. Ha sigut molt intens, perquè n'hi havia moltíssima documentació, però no estava en el lloc que tenia que estar, ni estava tota... N'hi ha moltes coses que s'han enterat ara que existien. Que existien perquè les tenien germandats, les tenia la Junta Major. Sempre la Setmana Santa de Gandia sempre ha anat en molt bona voluntat i en molt bones paraules, i per això n'hi ha coses que, per contar una anècdota, el trono del Cristo Resucitat va ser una sessió del silenci i no estava documentat en cap de puesto, perquè antes no feia falta documentar-ho, jo t'ho deixo, tu ho agarres i ja està, no n'hi ha ni un acte ni un res i tot això. I ha sigut una obra molt complexa que mos aprofitarà per tindre la Setmana Santa ben documentada. Jo crec que tenim arguments suficients per aconseguir ser declarada d'interès turístic nacional, amb la qual serà un valor afegit per la ciutat de Gandia. I efectivament, jo m'ha quedat molt sorprès la capacitat d'organització que té la Junta Major, que fins que no el claves allà dins no el dones compte. Recordo quan estàvem preparant l'expedient, el company Llorenç Abril, que estava molt patidor, és que tenim que fer, tenim que no sé què, tranquil, que és de la Junta Major, ho tenen controlat, però és que s'ho hauran oblidat d'això, sabran, i dic, tranquil, que tenen capacitat d'organització, que jo els he vist ja treballar, i efectivament m'ho ha reconegut, i diu, no, tenies tu raó, sí que saben fer les coses. Sí, suposo que satisfacció absoluta, veure que ja aquest treball ja s'ha fet, ara toca esperar que Turisme, Comunitat Valenciana, ho trasllada al Ministeri, i des d'ahir, des del Ministeri del Govern Central, ja arriba aquesta declaració oficial que celebrarem totes i tots així a Gandia. I això es demostra any rere any amb la Setmana Santa de Gandia, en aquest treball que es fa dins de la Junta Major, fora de la Junta Major i per totes i cadascuna de les germandats de la Setmana Santa. No res més, posem el punt i final. Moltes gràcies per acompanyar-nos. I recordem que així, entre les Safor, podem viure en directe la processó dijous sant, divendres sant, també la processó del sant soterrament i el gloriós encontre del diumenge següent, tot en directe, així en les Safor, recolzant la Setmana Santa de Gandia. Bueno, jo, antes de finalitzar, vull animar a tota la ciutadania per a que visga al carrer i que visga la Setmana Santa, que és molt bonica i n'hi ha que viure-la. Efectivament. En passió i en devoció. Ahí estem. Moltes gràcies, Ciro i Maria José. Gràcies a tu. Fins una pròxima. Ja posem el punt i final. I amb aquesta entrevista tanquem este cicle especial
dedicat a la Setmana Santa en el test de magazine a Teresa Fort. Recorden que avui mateix ja comença l'agenda de les diferents processons, processos que tenen així, arreplegades en aquesta guia tan pràctica i que tenen al seu abast per a disfrutar de cada moment de la Setmana Santa de Gandia. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazine.